Molt bones i fresques, gent del barri de Gràcia i, com no, també de Barcelona. Tornem a ser aquí i tornem a anar a la plaça Virreina. Justament ara estic un carrer per baix, el carrer Sant Lluís, i ara tombarem aquesta cantonada i ens anem cap a Virreina. Es fan moltes coses últimament a la plaça Virreina. Llavors avui veurem a la plaça Virreina com ballen, com fan balla swing. Està molt bé, una gent fantàstica, molt agradable, i la veritat és que s'ho passa amb bomba. Així que en coneixerem una mica d'aquesta cosa que fan del ball. Anem a gaudir? Vinga, som-hi. Avui a Gràcia i més hem gaudit del ball del swing. Avui diumenge a la plaça Virreina hem gaudit d'unes classes de swing amb l'associació Balla Swing. Ha estat molt divertit i la gent s'ho ha passat molt bé. Ens explica una mica més en Lluís Vila, professor de ball. Hola, què tal? Jo soc en Lluís de Balla Swing i estem aquí ballant a la plaça de la Virreina des de l'any 1999. Balla Swing Associació fa moltes activitats del swing, som dels que vam començar, i una de les coses essencials és ballar al carrer. Ballem aquí a la plaça de la Virreina des de l'any 99, cada últim diumenge de mes a les 12 del migdia. I bàsicament el que venim és posem música, a vegades música en directe, la major part de les vegades música punxada, i la gent balla, i és l'essència del swing, perquè és la música que surt, música de jazz, és improvisat, la gent balla amb gent que es coneix o que no es coneix, que venen de diferents llocs, i l'energia que et dona el swing és fantàstica per disfrutar un matí de diumenge. Cada últim diumenge, Balla Swing, estem a la plaça Virreina. El temps ens ha acompanyat i la gent s'ha animat a ballar aquest ball tan maco i divertit. Una vegada més hem demostrat que al nostre estimat barri fem de tot. Esperem que cada vegada més gent s'apunti a aquest gran estil de ball. Felicitats, Balla Swing! Bé, gent, ja heu vist el vídeo d'avui, com mouen l'esquelet, el bé que s'ho fan, No és fàcil, ballar així, ojo, cuidado. I és saludable, hi ha molt bon ambient i aquí al barri se'n fan moltes de coses. Llavors, nosaltres, TV Gràcia, sempre intentem ser a tot arreu on puguem gravar, compartir i gaudir de tots aquests actes i compartir-los amb tots vosaltres que ens veieu i que ens apoyeu. Així que una vegada més han disfrutat d'un acte aquí al barri de Gràcia i, com no, també de Barcelona. Gent, no tardarem en tornar. Fins la propera. Una abraçada molt forta.